I del 5 al 13 de juliol, Jesús s'endinsa en les festes majors. Això ja està aquí, just este dijous començaran en el repartiment del pa i oli. I per a parlar-ne de tots els actes que n'hi han preparats, avui tenim a l'alcalde de Jesús, a Víctor Ferrando, i també tenim a Maria i Irene. Elles són la pubilla major i la pubilla infantil d'aquestes festes majors 2024 de Jesús. Benvinguts a tots tres. Benvinguts, gràcies. Per a començar, no puc deixar de preguntar-vos, Maria i Irene, suposo que esteu molt orgulloses, no?, de ser les màximes representants d'aquestes festes majors 2024. Sí, per a mi és, no sé, estic supercontenta de poder ser, de tenir esta estat d'això, de ser la reina, ja, bueno, la pubilla major en aquest cas, ja que és una cosa que em feia molta il·lusió, estic molt, molt contenta de poder ser-ho. Irene, què és el que vas sentir quan vas saber que series la pubilla infantil major? Una mica de vergonya, però al mateix temps alegria. Alegria i vergonya. Però esta vergonya suposo que ja després de la proclamació que va haver este passat cap de setmana ja ha passat, no? Sí. Ara ja estem a punt d'entrar en festes, vull dir, la vergonya l'hem de deixar al calaix de la mesita i a disfrutar-les. Com comentàvem, Víctor, este passat cap de setmana va haver la proclamació de pubilles, pubilletes, pubillets i hereus i també el pregó, que en este cas enguany ha anat a càrrec de l'associació Cultural i Juvenil, perdona, Set Cervells, que complís el 30 aniversari. Com va anar l'acte? La veritat és que va ser un acte, més enllà de que és l'inici, el tret de sortida de la Festa Major, que és possiblement un dels actes més protocolaris per tractar-se del pregó i sobretot la proclamació de pubilles hereus i pubilla major i pubilla infantil, va estar una nit carregada d'emocions i de sentiment, una nit emotiva, perquè el motiu pel qual els Set Cervells eren els nostres pregoners és perquè ells complien 30 anys, estan complint 30 anys enguany, curiosament igual que l'entitat municipal descentralitzada, que també enguany estem celebrant els 30 anys de vida com a administració pública. I la veritat és que, més enllà de la nit de la proclamació, que evidentment per a nosaltres pensem que és de les més importants, perquè els autèntics protagonistes de la festa sempre diem que són les pubilles i els hereus, no? El programa de festes van canviant els actes, però sempre hi ha hagut pubilles i des del 2016 ja nosaltres també vam incorporar la figura dels hereus i a més que són ells els que t'omplin de llum tots els actes, de color, i que la veritat és que l'alegria que se'ls veu als ulls i la il·lusió s'encomana a tots i són els que ens fan vibrar en la Festa Major, no? Però curiosament enguany també el pregó va estar molt emotiu per això, no? Perquè els Set Cervells, a través dels quatre presidents que han estat al llarg d'aquests 30 anys, van fer un repàs de la vida dels Set Cervells, molt lligada a la vida del poble i també de la festa, evidentment. I la veritat és que tot plegat va ser una nit, per definir-la així molt senzilla i ràpidament, una nit bonica. I a més, també aquí tenim el programa de festes, no? Són els protagonistes d'aquest programa. Sí, bueno, hem volgut, coincidint en el pregó, hem volgut que la portada d'enguany fos una rèplica d'una de les fotografies, un dels moments del concurs d'enceses que va tindre lloc fa 3 setmanes, també en motiu del 30 aniversari. El Vall de Diables va organitzar una trobada de bèsties i aquesta és una de les fotos de la nit d'enceses d'esta trobada de bestiar. Tornant a la proclamació, avui tenim aquí a Maria i a Irene, però també tenen molts companys i moltes companyes. Quantes pubilles i hereus hi ha enguany? Enguany en total són 29 pubilles i hereus que representen a gran part del teixit associatiu del nostre poble i que la veritat és una xifra que es va mantenint. Curiosament, enguany també al relleu, no? quan se dona el relleu entre pubilles per la nit de la proclamació, curiosament l'any passat també en mantindré 29, enguany n'eren 29 i la xifra sempre, pel volum de població que tenim, sempre es manté en aquests números, no? Al voltant d'unes 30 pubilles i hereus. I la veritat és que això dona representació a pràcticament tota la totalitat del nostre teixit associatiu. Entrant als actes, Irene, me penso que un dels actes que a tu te fa més il·lusió és el Coso Iris, no? Sí. Què és el que dius al Coso Iris? Per què t'agrada tant? Perquè tirem confeti, anem a les carrosses, ens ho passem molt. Unes carrosses que a més són bastant difícils de preparar, no? Heu d'estar molt de temps preparant-les. Sí, almenys, no sé, 3 mesos o 4. 3 mesos o 4, això són molts de mesos, eh?
Després, Maria, suposo que també com a pubilla major tens una especial il·lusió en este dia tan important com és lo Coso Iris per a Jesús, no? Sí, perquè a més les pubilles hereus fem carrosses cadascú. Bueno, per exemple, les pubilles hereus grans fem una carrossa conjunta i portem fent diverses nits la carrossa i són nits molt guais perquè estàs allí en tots fent la carrossa i te'n passes molt bé. I el dia que surts, també. A més del Coso Iris, que recordem serà este diumenge, no? A més del Coso Iris, quin altre acte esperes en moltes ganes? Jo, la paella. La nit de la paella per a mi és un dia, bueno, tot el dia, perquè estàs tot el dia per allí pel poble, és un dia que surts al carrer i ho veus tot ple de taules, cadires, gent preparant coses. És una nit per a mi molt, molt, molt especial, molt bonica. Després anirem perquè hi ha diverses menjades populars a Jesús. La veritat és que el menjar vos agrada i sobretot el menjar en germano. El que sí que m'agradaria destacar és que la paella a Jesús la feu per la nit. És algo que sempre m'ha semblat molt curiós. Bé, això té una història com tot, no? Curiosament, enguany també celebrem 35 anys de les festes majors a l'estiu. Antigament, la festa es celebrava a l'octubre, coincidint en el patró, en Sant Francesc, però va arribar un moment que es va decidir canviar-les i passar-les a l'estiu, i ara fa just 35 anys. Clar, els inicis de la paella se remunten a la festa a l'octubre, i es feia de dia, i la veritat és que tampoc tenia la repercussió ni la dimensió que té ara. Clar, quan se va passar la paella a l'estiu, al juliol, la festa al juliol i la paella en concret, no és el mateix celebrar una dinada de paella a l'octubre, en la qual la temperatura ja eren temperatures molt més baixes i més fa 35 anys que no teníem la calor que tenim ara. Quan se va passar l'estiu, la veritat és que el primer any que es passa l'estiu la gent va patir molta calor, es van intentar muntar uns entoldats, però van patir molta calor. Llavors, una de les opcions era, no teníem cap altra ubicació on la gent pogués estar en unes condicions de temperatura més favorables i un dels membres de l'associació de festes, de la comissió de festes en aquell temps, Pepito Puig en Pas Descanse, que ens va deixar fa molts anys, ell va dir, doncs fem-la a la nit. I clar, una mica tothom va dir, hòstia, una paella a la nit. I com a anècdota, va dir, llavors diu que els alemans, quan venen aquí a la platja, no es mengen les paelles de nit, si se les mengen els alemans també molt la podem menjar nosaltres. I la veritat és que s'ha convertit en la nit més bonica de la festa major, una festa de pobles, això, no? És germanó, són menjades, és música, és tradició, però sense cap tipus de dubte, esta és la nit de festa, l'essència de la festa, no? Tot el poble, al carrer, en una menjada col·lectiva, que al final la paella acaba convertint-se en una excusa, vull dir, al final les taules estan plenes de menjar i la paella hi és sempre, però que és una nit que per costum, si algun jesusenc o jesusenc, alguna colla, tens algú aquí a convidar, normalment és una nit bonica per convidar gent i que vingui i conegui el poble. El problema és que és dimecres la nit, que és un dia laborable, però tot i així sempre l'Avinguda Molins en Compte, que és el nostre carrer principal, està ple de gom a gom i és una nit d'estes de viure com a jesusencs en orgull d'una imatge de poble, de festa i de germanor. Com te comentava abans, jo al costat tinc a Dani Camacho, a un molt bon jesusenc, que sempre mos convida a la paella i, com comentes, és la nit més especial per a ell i també és el dia que vol que tota la gent de fora vagi a veure el que es fa allí. Paella per a tanta gent, com se preparen aquestes paelles? Bueno, nosaltres, per exemple, enguany que jo, per exemple, soc pubilla, les pubilles hereus grans també ajudem a limpiar les coses per a després poder preparar la paella i a part que tenen gent que fan tota aquesta paella. Paella queda bona normalment? Sí, molt, molt. Haurem de vindre-la a provar este dimecres que ve. Després, més coses. També tenim altres nits com la de l'estofat, concursos culinaris, molts de concursos. He vist fins i tot concursos de pizzes enguany. Sí, bé, això, aquí hi ha tot un seguit d'activitats, alguns organitzats des de la secció de festes i altres que fan les entitats. El concurs de pizzas concretament el fan l'Associació de Dones. Nosaltres també tenim un concurs de cocs, de rebosteria, que es fa coincidint en el sopar de penyes. També hi ha un concurs de truites, que també és dels històrics. Este el portem, s'arrossega de la festa de l'hivern, pràcticament. Aquest es fa el mateix dia de la paella per la tarda, com a preàmbul a la paella.
I com tu has dit també, la nit de l'estofat, que és l'última nit de festes ja, és el comiat, per tancar la festa és un altre sopar de germanor, i després els focs d'artifici, el petit castell, en col·laboració dels Set Cervells, que és el que fa d'alguna manera el punt i final, tot i que després, evidentment, la nit s'allarga, està ben entrada la matinada. M'agradaria destacar el paper de les associacions dins les festes majors, en especial de l'Associació de Joves, que cada any participa més en diferents activitats per als joves a Jesús. Sí, de fet, són de recent creació, ells porten un any i poc de vida com a entitat. L'any passat ja van assumir el rol de poder organitzar ells un circuit de penyes, des de fa molts anys que tenim un circuit de penyes que la veritat és que és molt participat. L'any passat ells tenien ganes d'agafar un cert pes dins de la Festa Major i van ser per primera vegada els encarregats de realitzar ells el circuit de penyes. Sempre s'havia fet des de la secció de festes i, fruit de l'experiència positiva de l'any passat, enguany tornen a organitzar ells el circuit de penyes. A més, enguany hi haurà tres proves d'un circuit de penyes infantil per a menors de 16 anys, perquè el circuit tradicional és per a majors de 16 anys, i farem també la prova a veure com funciona i si va bé i hi ha prou inscripcions en la idea de poder-se ampliar el número de proves. I a més, enguany, com a novetat, ells també són els encarregats de donar l'inici al primer cap de setmana. La festa la vam iniciar en conjunt en la proclamació de Pubilles, però el que és el divendres, el primer dia ja de ball, ells organitzen un sopar en ball de xaranga, en la idea de poder fer-hi també una prova del circuit de penyes, la presentació de totes les penyes i colles participants, i després ja tots els assistents, conjuntament en Cercavila i acompanyats per la xaranga, anar cap al recinte del ball, on començaran ja les actuacions musicals de la Festa Major. Les proves, el circuit de penyes, són també mítiques a Jesús, i enguany han volgut recuperar una prova que s'anomena playback. Aquesta pregunta me l'ha xivat, així de clar vos ho dic, Dani Camacho, però m'ha dit, pregunta-ho perquè és una cosa que s'ha recuperat i que la gent tenia moltes ganes que se recuperés. En què consisteix aquesta prova? Bé, és un concurs de playbacks, sense més, que va haver una època, que això ja passa als pobles, que hi ha proves, hi ha grups de gent, en aquella època hi havia un circuit de penyes molt potent, i es va fer com s'ha fet a tants i tants de pobles, un concurs de playback, i que va arribar un moment que des de l'organització, que érem la secció de festes, vam haver de començar a posar limitacions perquè es desbordava, vam haver de posar limitacions de durada per actuació, limitacions en quant a les coses, perquè va començar sent playback, però al final hi havia micros oberts i hi havia gent que cantava i tot. I la veritat és que va arribar uns anys que possiblement era l'acte que aplegava més gent dins la Festa Major a la pista de ball i que tranquil·lament hi podien haver pràcticament més de 1.000 persones, que és més i tot que alguna nit de ball en orquestra, no? I després, això no ho pots controlar, les ganes, la voluntat de la gent jove que forma part de les colles, va haver uns anys que va començar a baixar, van decidir deixar-ho de fer, i ara s'ha plantejat poder-ho recuperar, i una mica tothom a l'expectativa a veure si podem recuperar en aquelles nits de playbacks que eren tot un referent dins la nostra Festa Major. M'agrada perquè, Irene, quants anys tens tu? 7. Tens 7 anys, però ara assenties així en el cap. Tu te'n recordes de les proves de playback? No, però canta t'agrada. Doncs me penso que aquestes proves t'agradaran, perquè tu potser en aquell moment no podràs cantar, d'aquí uns anys quan participes del circuit de penyes sí, però veuràs com la gent canta. Després, actes per a joves i també per als més menuts. Irene, tu saps que hi ha inflables quasi cada matí? En sèrio? En sèrio? Doncs això apunta-te-ho, perquè no t'ho podràs perdre. El que no sabem com ho farem és si volem anar a la paella per la nit i pel matí als inflables. Haurem de descansar en algun moment, no? Bé, si no, és una setmana per a poder gaudir, veritat? Sí. I, Maria, més preguntes de cara cap als joves. Nits d'orquestra també n'hi hauran. Suposo que també són nits que, ara que suposo que les pubilles i els hereus comenceu a sortir de festa, encara ho heu moltes ganes. Sí, sí, les nits d'orquestra són les nits que s'esperen amb moltes ganes. Després també anar a esmorzar pels bars dels pobles. No sé, són nits que t'ho passes molt bé, ja que estàs amb tota la gent del poble. Moltíssima germanor, i en aquestes orquestres s'ha de pagar una entrada. No sé on podem adquirir aquestes entrades,
Si al mateix moment o prèviament, com ho podem fer? Bé, nosaltres en el funcionament de la festa major hi ha un abonament per a tota la festa i després hi ha entrades separades. Se poden adquirir els abonaments a les oficines municipals i si no, el mateix dia, cada nit de ball, hi ha taquilla i allí es pot adquirir tant l'abonament, si és el cas, com l'entrada per a cadascuna de les nits. Unes festes majors que tampoc deixen de costat a la gent gran. No, la veritat és que s'intenta des de la secció de festes, més enllà dels preparatius, dels recintes, de tota la infraestructura, que la veritat és que cada vegada és més gran i que jo també vull aprofitar aquí per fer un agraïment a tota la secció de festes. I la nit del pregó ho comentàvem, no? No és que si no hagués secció de festes les festes serien millors o pitjors. Estem convençuts que sense secció de festes directament no podríem tindre festes majors al nostre poble. Nosaltres som un poble, per a nosaltres, el millor poble del món, el poble més gran i més bonic. Evidentment no podem dir el contrari, però com a administració no deixem de ser una entitat municipal descentralitzada i això comporta una sèrie de limitacions econòmiques molt importants, no? I per tant tot aquest treball que fan des de les entitats i sobretot de la secció de festes són les que ens permeten fer la festa com nosaltres, com la tenim actualment i com la vivim. I la veritat que més enllà de tot això, també dins dels actes intentes poder fer un ventall d'activitats que tinguin en compte des dels més minuts, passant pels joves que cada cop agafen més pes i més protagonisme i evidentment també tenim la gent gran que més enllà de tindre un dia, una tarda, nit reservada específicament per a ells, intentem que totes les ofertes una mica puguen ser una mica de l'agrat de tots els públics. Fins aquí esta entrevista. Me quedo en que no me puc perdre ni la paella ni el coso iris. Això segur que no m'ho perdré. Ara, per últim, sí que m'agradaria que pugueu convidar a tots els espectadors i espectadores a que vinguin a aquestes festes de Jesús, en una frase així molt curteta. Irene, vols començar tu? Que se ho passin superbé i que tinguem bones festes. Maria? Que sí, que los invito a tots a venir a les festes, que qualsevol dia que vinguin s'ho passaran superbé i per a la gent del poble que molt bones festes majors a tots. En aquestes invitacions mos quedem. Moltíssimes gràcies als tres. I ara sí, recta final per a que comencen aquestes festes majors. Esperem des d'aquí, des de Canal T, que les disfruteu moltíssim i nosaltres també les viurem de ben a prop. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès, ja ho saben, no es poden perdre ni la paella ni el coso iris de Jesús. Nosaltres fem una petita pausa publicitària i tornem en uns minuts aquí a Canal T, a l'Estret de Magallanes.